Hola, hola a tothom. Benvinguts i benvingudes a Partida, un podcast dedicat al joc de taula i als jocs de rol. Jo sóc en Jordi Nadal i avui m'acompanya l'Oriol Comas. Hola. La Partida és un podcast creat per membres de l'associació Club Diògenes, una associació de cultura lúdica ubicada a la bonica ciutat de Tarragona. Si no ens coneixes, ens pots escoltar a través d'iVoox, a Spotify i Apple Podcasts. Si t'agraden els vídeos, ens pots veure a YouTube per al nostre canal. En el programa avui parlarem amb l'Oriol, que ens ve a presentar el seu llibre, Un món de jocs. Comencem! Bé, abans de començar, per si hi ha algun despistat, Oriol, deixa'm fer-te una mini biografia, vale? Per si de cas, no sé, això és super raro, és com escoltar a un jugador de tercera parlar de Messi. Espera, que us presento a Messi. No. és el que hi ha, però bueno, és quasi obligatori. A veure, l'Oriol avui en dia és considerat un dels grans experts i divulgadors europeus sobre el món i la història dels jocs de taula, sobretot. Creador de jocs de taula, no sé quants n'has fet, uns quants, no? Una cinquantena. Una cinquantena de jocs, res, que es diuen ràpid. I també llibres sobre jocs, no només jocs de taula. A més, va ser director del Festival DAU durant els 10 primers anys de la seva existència, del 2011-21, sí? 12-21. M'he equivocat, quasi. I bé, en general, ets un gran reivindicador que el joc és un artefacte cultural. Exactament això. A tope. Doncs res, avui l'Oriol ens ve a presentar el seu llibre. Ostres, que el tinc aquí. Un món de jocs. Gran llibre, per cert. Molt xulo, gran edició, ara en parlarà. I l'objectiu del podcast d'avui és que qui no pugui anar a veure la presentació, que fas una gira mundial de presentacions d'aquest llibre, doncs almenys el tindrà a la ràdio o a YouTube o on sigui i el podrà escoltar. Primera pregunta obligada. Oriol, què és aquest llibre? Què ens portes aquí? Aquest llibre és una història dels jocs de taula, des del joc dur, que és considerat el primer joc de taula conegut, fins al Monopoly. Hi ha jocs després del Monopoly, molts i molt bons, però el llibre aquest, val a dir que és el primer volum de dos. Vale, ja sabem més coses. El segon volum surt ara en francès i espero que molt aviat surti en català i castellà. El segon és dels jocs contemporanis, dels jocs d'ara mateix. Val. En aquest primer volum és una història dels jocs, els jocs posats en cadascun d'ells en la seva societat, en el seu context, com que són jocs que la majoria es poden fabricar amb molt poques coses, hi ha les regles dels jocs, de manera que molts d'aquests jocs, amb un cartró, un rotulador i uns botons o uns centimets d'euro, es pot arribar a jugar. Per tant, podem dir que el llibre és una guia de jocs. És una guia de jocs. N'hi ha una seixantena, si no m'equivoco, uns quants més, i cada un sempre està en una doble pàgina. De manera que també hem pensat que el llibre, que tothom l'obris per la pàgina que obris, trobaràs un joc. Efectivament. Que, per exemple, aquí tenim el Marro de Nou, o el 3 amb ratlla, que tots coneixem. Sí. El 3 amb ratlla és la versió més petiteta del Marro de Nou. Doncs, amb cada doble pàgina tens un joc, amb una bona fotografia, amb diagrames de com se juga, amb les regles, amb una fitxa tècnica de per quants jugadors, quanta durada, la dificultat que té, etc. I el llibre tot ell, a més d'aquesta part patrimonial, històrica, diguéssim, i de la part de guia, de llibre de referència, diguéssim, és tot ell una reivindicació que el joc de taula és un bé cultural com tants altres. Molt bé. Amb la diferència que és un bé cultural que moltes vegades menys tenim. Sí, suposo, perquè sembla com que jugar no és una cosa molt sèria, no? O pel que sigui, sempre el joc de taula ha estat una mica com allí, una mica apartat, bueno, podríem dir el joc en general, però bé, com bé dius en el llibre i altres xerrades i tal, el joc de taula, perquè no és un artefacte cultural. No? És un objecte cultural, és un artefacte cultural. I si el mirem des del punt de vista de què fa l'administració, l'administració ajuda que hi hagi llibres, ajuda a la indústria, ajuda en general a totes les activitats culturals. Ajuda al teatre, a la dansa, al cinema, al videojoc, el joc tradicional, les bitlles, i el joc de taula no. Per què no? Perquè s'ho han deixat
perquè socialment pensem que el joc de taula és allò que jugàvem de petits i després ens en oblidem. Pots això fer... no només és així, sinó que, perdona, això està canviant una mica. La Generalitat de Catalunya, el Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, des de fa uns anys ja té programes específics dedicats al joc de taula, com beques a creadors, com subvenció a jocs, de la mateixa manera que se subvenciona als llibres, o facilitant que a les biblioteques hi hagi una secció de jocs. Sí, això a poc a poc ho estem veient. Jo el que estava pensant, dic, no creus que pot ser que els hi costi marcar una línia de diferència entre què és una joguina i què és un joc? Per exemple, si vas a un Juguetos o si vas al Casco d'aquí a Tarragona, hi ha moltes joguines que la caixa sembla un joc de taula, entre cometes, i potser no volen marcar la línia i dir, mira, doncs tots són joguines, i així no... No sé, eh? És una idea. A veure, com a sector econòmic, el joc i les joguines estan considerats el mateix sector econòmic. Clar. Perquè això és una qüestió del món de les pessetes, eh? Però és veritat que el joc de taula, el joc, i el joc de taula específicament, no és una joguina. Una joguina és un objecte per jugar. Un joc és un artefacte amb unes regles que s'han de seguir per fer una activitat. Amb una joguina es poden jugar moltes coses. Amb un joc, amb cada un dels jocs, es pot jugar aquell joc. Aquesta és la diferència. Llavors, les joguines sí que formen part del patrimoni de la humanitat. De fet, hi ha molts museus de joguines. Sí. El Museu de Figueres. Tenim una Figueres, exacte. El Museu de Figueres és un museu preciós. De joguines hi ha una mica de joc, però n'hi ha poc. Cada cop n'hi ha més. Però és, sobretot, un museu de joguines. Museu del Joguet, precisament. I n'hi ha a tot arreu del món. En canvi, de museus de taula, que jo sàpiga, només n'hi ha una a Suïssa. Sí, és veritat. Molt bé. Reenganxant amb el llibre, que no se t'oblidi la teva feina, Oriol. Has de venir per assentar a parlar del teu llibre. He vist que els primers capítols et justifiques bastant sobre què entra, què no entra. Parles de 53 jocs, quins s'han quedat fora, quins s'han quedat dins, i després parles d'estructura. Primer parlem dels jocs que s'han quedat fora, com per exemple les cartes. Com és que no entren les cartes en aquest llibre? Perquè havia de posar una ratlla en un lloc o altre. Un llibre, al final, i aquest llibre especialment, és un producte que val uns diners fer-lo, que després s'ha de vendre, s'ha de pensar, l'editorial, no l'autor, l'editorial ha de pensar quin públic ha de tenir, quin preu ha de tenir, i l'editorial aquesta, primer l'editorial francesa, que el va editar al principi, després l'editorial Sugar aquí, en castellà i en català amb el suport de diferents organitzacions, van pensar també en un llibre obsequi, un llibre que fos molt bonic, que t'agradés de veure. Això imposa una mida, imposa un pes, aquest llibre pesa un quilo, cada exemplar pesa un quilo, i imposa també un nombre de pàgines. Per tant, si jo volia fer una cosa que fos completa, que arribés a tots els jocs que a mi em semblen importants, i me n'he deixat alguns, entre el joc dur, que és un joc que té uns 5.000 anys, i el Monopoly, que és un joc que té 80 anys, per algun lloc havia de tallar. Sí, i, de fet, les cartes i els dòminos no són jocs, són objectes. Són components de joc, potser? Són uns materials amb els que es poden fer molts jocs. Això és veritat, clar. Per tant, hi ha un llibre a escriure sobre jocs de cartes. Ja, hi ha molts llibres de jocs de cartes, però no hi ha un llibre d'aquestes característiques sobre jocs de cartes. Ja tens feina. És per aquest motiu, tampoc hi ha jocs de carrer, tampoc hi ha videojocs, evidentment. Fora d'aquí, eh? Evidentment. I després dels jocs que hi ha, els vaig endreçar, vaig posar el llibre sota tres padrins. Sí, parlem això de l'estructura, sisplau. Sota tres padrins. I aquests tres padrins són un emperador xinès de fa 3.000 anys, l'emperador Xu, el rei Alfons X de Castella, anomenat el Savi, el rei Savi, que va ser un rei que va tenir una vida molt desgraciada. Tots els barons li anaven, els seus cavallers li anaven en contra, va tenir guerres amb tothom, va morir molt desgraciat, però va ser un rei que estava a favor de la cultura, que va reunir els intel·lectuals de l'època per fer coses realment interessants en diferents camps de la cultura. Les cantigues Santa Maria estan adjudicades a... No les hauria escriure ell, però passen com que ell també era poeta. I
va fer escriure la primera enciclopèdia de jocs de la història. La primera que es coneix? Sí, el 1283. Déu-n'hi-do. Un llibre que es diu Libro de Ajedrez, Dados y Tablas, que són els jocs que hi havia llavors. Tables, entenc, dominós? O... No, tables és el nom antic del backgammon. Ah, el clar. Backgammon és un joc molt antic. Sí. Backgammon és un nom de cap al 1700 i pico. Uh-huh. I hi ha ara un joc que es coneixia alguna cosa semblant a l'època romana. Uh-huh. I aquest joc es deia Todas Tablas. Uh-huh. A l'edat mitjana. Es deia Todas Tablas perquè és un joc que sempre es juga a totes les parts del tauler. Mm, clar, en totes les tables, a les quatre parts del tauler. Vale. D'aquí ve el nom. Vale. I, per tant, el llibre aquest d'Alfons X és un llibre sobre els escacs, jocs de daus, sobre l'Alquerc, també. L'Alquerc és un joc medieval molt important, ja desaparegut, però que ha donat les dames, per exemple. I el tercer gran capítol del llibre està sota el padrinatge d'un senyor francès que totalment desconegut, Godefroy Engelmann, que va ser el senyor que va patentar, que va inventar, si no la va inventar ell, va ser qui li va patentar la cromolitografia. Segur que hi ha disputes per allí, no? Segur que hi ha. Però la primera patent és de Godefroy Engelmann. Què va passar a partir d'aquest senyor cap a 1840? Que tot el que era paper, i el joc acaba sent paper, cartró, paper, es va democratitzar. Clar. I en color. És a dir, fins al 1840, els jocs de cartes, que coneixem a Europa des de a finals del segle XIV, els jocs de cartes van entrar a Europa pel port de Barcelona, és conegut, cap al 1370. Oh, mira que bé. Venien de la Xina, on van ser creats cap a 1100. Doncs bé, els jocs de cartes, fins al 1840, eren en blanc i negre. S'imprimien amb aquells motllos de fusta, deien boixos, i eren una sola estampa. Després es podien, com es deia llavors, il·luminar a mà, pintar a mà. Però això ja només és una cosa per rics. Un joc d'escacs, que ara anem a qualsevol lloc, el comprem per uns euros, un joc d'escacs era una cosa que només un ric es podia permetre, perquè un ebenista havia d'estar setmanes construint el joc d'escacs d'aquella persona. Llavors, li has fet un petit honor a aquest bon home perquè va democratitzar els jocs de taula, vols dir? Bueno, això era un mini acertijo del llibre, no? Suposo. Bé, sí, de fet, aquests tres senyors surten molt poc en el llibre, surten només en l'índex. Això t'anava a dir, hi ha com jocs dintre del llibre. Sí, surten només en l'índex i després... per un codi de color que és molt fàcil de veure, cada un d'aquests tres grans capítols té un color dominant, que és el color de cada un d'aquests tres senyors. Vale. Sí, en la introducció del llibre dic qui vulgui descobrir perquè aquests tres senyors són importants, ja no caldrà perquè ho acabo d'explicar. Spoiler, has fet un spoiler. Però bé, bueno, tampoc era un gran secret, només havia d'anar a Google. Però llavors, saber què vols dir tu. I qui era aquest emperador? Aquest emperador xinès de fa 3.000 anys va ser un emperador que una llegenda diu que va crear, o va fer crear, el joc del Go, que tenia un fill molt ruc. Molt I, ruc. Aquest fill l'havia de succeir, havia de ser el nou emperador. Sí. I era tan ruc que el pare va dir, a veure si inventeu-me alguna cosa perquè aquest noi aprengui i posi senderi. I van inventar el Go. El Go ens ha quedat com un dels grans jocs de la humanitat, per mi el més gran, probablement. Però el fill va continuar sent un tanoca i mai va arrencar. Això, doncs, potser hi ha alguna lliçó a aprendre. Això és una llegenda. Per tant, en el primer capítol hi ha els tres grans jocs per mi de la humanitat, que venen amb tres grans tradicions i de tres llocs llunyans. Un és el Go, que ens ve de la Xina, que té uns 3.000 anys. Un altre són els escacs, que faig un altre spoiler, no és un joc europeu, és un joc que ve de l'Índia. Els escacs venen d'un joc que es deia Chaturanga, un joc de la Índia que es deia Chaturanga, que venia d'un altre joc de la Índia que es deia Ashtapada, aquest Ashtapada era del segle VI, i els escacs no són fins després de l'any 1000. Per tant, els escacs només tenen 1.000 anys de vida. Són jovenets comparats amb altres. Són jovenets comparats amb altres. Aquests, perdona que t'interrompi, aquesta primera part del llibre es parla només de tres jocs, però realment cada joc li dediques diverses pàgines. Li dedico, sí. I fins i tot el Go
hi ha una cosa que m'ha agradat moltíssim, és que mai havia entès jo una partida de Go. Una partida sencera. Sí. Hi ha una partida sencera explicada. Explicada, que això és fantàstic, perquè, clar, jo veia els de Go jugar i pensava, això no té cap sentit. O sigui, on hi ha l'estratègia? Estan posant les peces aquí. Tota l'estratègia. I ja és el joc amb més estratègia del món. De és, fet, és fantàstic. De fet, les màquines, els ordinadors, els va costar molt poc petar-se el Garry Kasparov. El 97, sí, el 97, sí, sí. El 97, en canvi... L'AlphaGo va ser fa 2 o 3 anys que va guanyar... Passen ràpid els anys. Jo crec que va ser 2017 o així, ja fa 5. Però sí, sí. Ja fa 5 anys. Fa poc, fa poc. Fa... Però fa 20 i tantíssims dels escacs de Deep Blue. AlphaGo, que és el programa que farà anar els cotxes sense conductor, per tant, no és cap tonteria. No. O sigui, ja saben en què inverteixen les grans companyies. Aquest programa, AlphaGo, li va costar guanyar el campió mundial, el Lee Sedol. El Lee Sedol li va costar... Va perdre una de 5. Sí, sí, sí. De fet, segur que l'has vist, hi ha un documental a la Netflix. Preciós. Brutal. Bueno, jo sempre el recomano. Ho hauré de ficar al Twitter. Mireu aquest documental. Brutal. És espectacular. O sigui, aquell documental es diu AlphaGo. Diria que no és gaire difícil de trobar. Llavors, en aquest primer gran capítol hi ha 3 jocs només, que no són 3, com deies molt bé, el Go és només un, 8 pàgines. Això és una creació de principis. Cada joc del llibre té 2 pàgines. Sí. Els 3 grans jocs del mirall tenen 8 pàgines cada un, amb diferències. El Go té 8 pàgines pel Go, sí. Els escacs tenen 8 pàgines, però amb els escacs també parlem del shogi, no, i el xianxi, que semblen, és a dir, els escacs xinesos, els escacs japonesos, els escacs xinesos, 2 jocs més d'escacs de la mateixa família, tan importants com els nostres, els occidentals, diguéssim, però que coneixem molt poc, i 8 pàgines més pels jocs de Mancala. Jocs de Mancala és el tapat, és el gran desconegut. El tapat. El tapat d'S en el tapat del llibre. És un joc molt poc conegut aquí, per fortuna cada cop més, i que no és un joc, és una gran família de jocs. Són jocs nascuts a Àfrica. Fa, jo crec que, milers d'anys, però només estan documentats des de fa 1.500 anys. Que és estrany, això. Bueno, clar... Clar, amb la tradició oral passa que no hi ha papers. Sí, clar, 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 clar. Però segurament si vas allí et diran, no, això es juga des de fa... Bueno, aquí també diem que el parxís és un joc de casa nostra, els avis ja hi jugaven, sí. I el parxís ve de l'Índia. No em diguis això, sisplau, ja. La infantesa... Bé, doncs el Mancala, que dic, no és un joc. Mancala no és, és un plural. Jocs de Mancala, perquè hi ha molts jocs de Mancala, centenars de jocs de Mancala, perquè ser un joc africà, per tant, de tradició oral, a cada poble es juga diferent, amb unes regles lleugerament diferents, amb taulers lleugerament diferents o molt diferents. És un joc que de l'Àfrica va viatjar al Carib recentment per les rutes dels esclaus, i el Carib es juga molt a un concret, a la Huelé, i Extrem Orient es juga molt a jocs de Mancala, al Vietnam es juga, a Indonèsia es juga, a altres jocs es juga, i allà hi va arribar per la ruta de la seda, clar, per les rutes comercials. Les rutes... Sí, és un joc... És pots un veure joc exactament per on passaven, per és un, qui jugar. És un joc molt viatjat, com tots els altres, d'altra banda. El capítol d'Alfons... Abans de passar de capítol, tinc una pregunta amb els escacs. És que tenia molta curiositat. Els escacs, el shogi i ara no recordo Xianxi. I el xianxi venen del mateix joc? Sí, sí, sí. Tots venen del mateix joc? Vale. Tots són el mateix joc, però amb bueno, diferències, perquè quan en una cosa hi ha branques... Clar, clar, ha evolucionat, entenc. Han evolucionat per camins diferents. Però en els 3 jocs són amb un tauler descobert a tota la vista, dos exèrcits iguals, sí, que lluiten per matar una sola fitxa. Bueno, això és un bon resum dels escacs. Sí. La veritat és que sí, jo he jugat al... Quin és el que, quan mates una peça, la pots tornar a posar? És el japonès? És el shogi? Shogi. Perquè et vaig fer una partida i m'ha explotat el cap. És molt, molt difícil. El shogi és un joc que et fa explotar... Però els escacs, però el coneix, també li fa explotar el cap. Sí, però potser... El que passa que els escacs els tenim molt, molt a la vora. Això és veritat. Vale, vale. No, només volia fer aquest incís. Segueix, segueix. Ara anem pel segon bloc. El segon bloc, el que està sota l'advocació del rei savi, són tots els jocs des de sempre, tret dels 3 grans, clar, fins al moment que el joc, com dèiem abans, es democratitza. Val. Passa a ser un bé de consum.
Això hauria pogut ser el segle XX, quan amb la societat de consum i la societat del benestar, sí, la classe mitjana que creix, però em va semblar que era un bon punt posar el moment que un senyor diu ara podrem veure les coses amb colors. Perquè, clar, jugar a l'oca en blanc i negre, jugar a l'oca amb colors no té una diferència gran. No té color. És com jugar als Zombieside amb cartronets, sí, sí, o amb minis pintades. Pintades. Les minis sense pintar són pitjors que fitxes. Jo sempre ho he dit. Aquella marea gris no serveix de res. Sí, sí. Bé, llavors, són els jocs fins aquí i el tercer capítol, sota el padrinatge del senyor Engelmann, és fins al Monopoly. Uh-huh. Podia haver triat altres moments del segle XX. De fet, el gran canvi en el joc de taula és al voltant de 1970. Què va passar en 1970? En 1970 va passar que tres grans autors, abans del 70, la dècada aquella, els 60 al 70, que tres grans autors van començar a fer uns jocs totalment diferents. I que va néixer una indústria important en el món del joc, sobretot als Estats Units. Aquests autors són Sid Sackson. Segur, aquest no podia faltar. Robert Abbott, aquest és més desconegut, però per mi és molt important, i, evidentment, Alex Randolph. I l'empresa Avalon Hill nord-americana. Apareix, Avalon Hill, la mítica. Això va fer que els jocs van començar a ser diferents i que un joc com el Monopoly, que tothom que l'ha jugat sap que l'estima i l'odia al mateix temps. Sí. L'estima perquè recorda tardes fabuloses jugant al Monopoly i l'odia perquè no sabia mai com acabar les partides. No, eren infinites les partides al Monopoly. Per què? Perquè les regles no estaven acabades. I a més era un joc de destruir els altres. Sí. I a més, anaves a casa d'un amic i jugava diferent. Anaves a casa d'un altre i jugava diferent. Pues clar, perquè les regles no estaven ben explicades. No estaven explicades les normes. En canvi, el Monopoly explica perfectament la societat capitalista. Sí. Passa per lo meu i veuràs quin tant tot foto. Val a dir que el Monopoly té una història curiosa darrere, el llibre l'explico, que el Monopoly és un joc copiat. Sí, aquí ho vam explicar el dia de la dona, vam parlar, es diu Elisabet, no. Elisabet Magui. Elisabet Magui. Explica, sisplau. Perquè ho vaig llegir aquí i ho vaig veure una mica diferent de la Wikipedia i m'enfio més d'aquesta font que tinc aquí davant, la veritat. El que s'ha explicat aquí està tret d'un llibre que és La història real del Monopoly, que va fer una periodista nord-americana. El Monopoly està adjudicat amb un senyor que es diu Charles Darrow, sí, que va publicar el joc cap al 38, si no m'equivoco. Va publicar el joc. Al principi no li van acceptar perquè tothom li va dir que aquell joc tenia moltes pífies. Ell se'l va editar i després, com que es venia bé, li van comprar i aquest senyor va morir milionari. Ah, doncs sí que va fer diners i tot. Va fer diners. Potser és el primer autor de jocs de taula que fa diners, o què? Sí, i tant, i tant. I el Darrow inclús té a la seva ciutat, Atlanta City, si ara no m'equivoco, té una estàtua i tot. Doncs bé, aquest senyor era un bandido que li va robar el joc a l'Elisabet Magui. 34, eh? 34. Va crear el joc al 34 i efectivament d'Atlantic City. I el Charles Darrow està perfectament documentat com el va robar. Aquest joc va ser creat el 1904 per una senyora que era quàquera. Què és quàquera? Una religió d'aquestes, moltes religions que hi ha als Estats Units. Va. I era una senyora activista. I va fer aquest joc, el joc es deia el joc del terratinero. Sí, el joc del terratinero, me'n recordo. Del posseïdor, diríem, no? Del propietari de pisos. Owners game. No, landlord's game. Landlord's game, això, exacte. El joc del propietari de pisos, diríem. Sí. Llavors, aquest joc el va fer per vilipendiar el capitalisme, per explicar el capitalisme una cosa dolenta. És curiós, eh? I aquesta senyora, aquest joc, els feien a mà a la seva església i els repartien i se l'explicaven i anaven jugant. I una còpia d'aquestes va arribar 30 anys després a mans del tal Darrow i el Darrow es va aprofitar d'això, va canviar, va posar el nom de Monopoly, que realment és un... I sense tocar res, però no va tocar res el senyor aquest, li va canviar totalment el sentit del joc. Va passar a ser d'un joc contra el capitalisme a
la icona del capitalisme del segle XX. La veritat és que sí. Llavors, l'empresa que li va comprar els drets al Darrow també li va comprar els drets a la... Per no tenir problemes, no? Com que havien fet tants calés. La Magui va fer una edició que... Es diu que es va fer una edició de l'Arlos Game, però potser en van fer algun centenar. Ho dic de memòria, però recordo que deien que Landlord's Game tenia com dos fases, no? Una més capitalista, després passaves i que l'home es va quedar amb la part capitalista. Però això, llegit a la Wikipedia, jo me'n fio del teu llibre. Però era alguna cosa així, sona. El joc de la Magui era un joc militant. Sí. Per tant, tenia més literatura darrere. I és veritat que amb la còpia va fer el Darrow, li va treure el millor com a joc, diguéssim. Clar. La veritat és que sí. Bueno, llavors, el llibre arriba fins al Monopoly, però hi ha alguns jocs de després del Monopoly. Sí, fas moltes excepcions, en aquest llibre. Moltes... No parlem de cartes. Aquí hi ha l'uno. Fins al Monopoly, jo veig el risc aquí. Hi ha altres jocs. No hi ha jocs d'habilitat. El Croquinole també hi és. Mira. Bueno, no dic mentides, eh? Croquinole. Ja els has dit tots. Ja els has dit tots. Ja he dit totes les coses. L'Uno hi és perquè em va semblar que, i a més l'Uno és bastant posterior, és del 70 l'Uno potser, no? Sí. No, més tard. L'Uno hi és com una petita venjança. Ah, sí? Sí, perquè l'Uno és un joc molt comercial que ha venut centenars de milions de còpies, però és un joc copiat. Ah, sí? Bueno, clar, tampoc. No és una mecànica molt original tirar cartes amunt i avall. És un joc copiat d'un joc americà que es diu Crazy Eights, sí, però és un de tots aquests jocs que has de fer cartes sense cartes, com el Cau Recau, Sant Vicenç, o com la Pumba, com tants jocs d'aquests. Nosaltres jugàvem al Capitalista, que era de treure les cartes. El mateix. Diferent, la mecànica, però sí, de treure les cartes. I un senyor molt, molt savi, molt espavilat, també. I va posar aquest nom, que sona molt bé en totes les llengües, va posar les cartes de colors en lloc de les cartes d'una baralla, i apa, i fot-li. Ja, ja està. L'Uno també és d'aquells jocs que no he conegut mai a ningú que el jugui bé, i aquests sí que estan clares les normes del reglament, però ningú juga bé i tothom té les seves normes de casa. Una de les nits més memorables jugant a parties va ser l'Uno, amb una norma d'uns paios, no sé, eren turcs, que jugaven a l'Uno, que cada cop que tiraven un zero, algú posava una norma. I era divertidíssim. Per què no? Era divertidíssim. O sigui, tiraves un zero i deien... Uno més flux. No, deien, sí. A partir d'ara no es pot dir sí. I tu, com que no es pot dir sí? Ah, has dit sí. Has robat una carta. Ah, tu també has dit sí. Bueno, així no acabes. Però bueno. I s'acumulaven les normes i bueno, t'explotava la carta. És que... A l'Uno dona peu a... Una de les coses que... per les quals serveixen els jocs, potser la principal és divertir-se. Sí, efectivament. I si, per exemple, el joc de tripulació... Sí. L'ha jugat. Sí, és un joc que si respecta les regles a tope, és un joc molt bo, però si fas una mica de trampa, és a dir, si parles una mica quan jugues, és molt més divertit. Hombre. I el Hanabi també, no? Sí. No, el Hanabi ja no. Ah, vale, perdó. No, l'Hanabi no, però el Hanabi si dius aquesta no. No. Però... No dic que tinc el 4 vermell, no. Vale. No, però, no faig ça! Bueno, sí, com més ho vius, com amb més passió visquis, millor, és més divertit. Però sí, ja... I sí, és veritat, hi ha algun joc com el risc, però amb això també volia dir, vaig posar el Monopoly, que és una referència que coneix tothom, sí. Per tant, amb el Monopoly s'acaba la gran tradició de jocs de tota la història de la humanitat i ara estem jugant una altra cosa. Però també era un tipus de joc, se podien dir els jocs d'abans. I el risc és un joc d'abans, no és un joc com els d'ara. Ara, el risc ara no tindria cap fortuna. Bueno, digue'ls-hi als supers, que només hi ha riscos i monopolis, però bueno, sí. Si sortís ara, vols dir? Si ara sortís, de la mateixa manera que si ara un autor des d'una editorial i digués m'he inventat un joc que són uns peons i després hi ha unes torres i uns cavalls i uns alfes, un rei i una reina, cada un és molt diferent, que el tauler són de colors diferents, però és igual que són de colors diferents, i que cada un avança de manera diferent, que les partides són molt llargues, que costa molt d'entendre, costa de jugar-lo, i al final moltes vegades no guanya ningú. Hi ha moltes taules. Diria, molt bé, nano, torna un altre dia que tinguis una idea bona. Ara ningú, cap editorial compraria els escacs. No. Cap editorial ara compraria el risc. No, per sort. Per tant, em va semblar que tancar aquesta història dels jocs amb els jocs com el Monopoly
inclòs el Risc, estava bé, encara que el Risc sigui del 57. Ai, no ho he buscat al final, però bueno. Que també és un joc amb una història molt bonica darrere. Ah, sí? El va crear un director de cine. Calla. Un director de cine, quan ho vaig saber, em vaig emocionar, perquè un director de cine d'una pel·lícula que quan jo era petit em va fer plorar molt. Ah, sí? Quina? Que es deia El Globus Vermell. Ah, no l'he vist. Oi? Mira-ho si es deixi la pel·lícula. Ara, ara, ara tinc feina, eh? Ho diu al principi de tot. Lo pitjor és que David Niven no va guanyar mai l'Oscar. Ara, a la 29a edició dels Premis de l'Acadèmia, van atorgar el premi a la millor pel·lícula, La Volta al Món en 80 dies, sí, que protagonitzava. També van otorgar el premi al millor guió original al film sobre l'amistat. Ah, Le Ballon Rouge. El Globus Vermell. Efectivament, i és per això. I és una pel·lícula d'amistat, d'amistat d'un nen... i que té un globus vermell i el perd, i és un drama. Jo, aquesta pel·lícula, a mi de petit, em va emocionar molt. Sí, sí. I d'anys després vaig saber que el senyor, el director d'aquesta pel·lícula, Albert Lamorís, va ser el creador del joc Risc. Que curiós, eh? Albert Lamorís. Ell li va posar... Polifacètic. Li va posar... No, no, no té cap altre joc. Bueno, vull dir, però és director, eh? Va fer un joc, almenys. Era director. Sí, sí, i sí. Aquest joc ell va posar La Conquesta del Món. Ah, sí, li van canviar el nom. I després van canviar el nom i, de fet, el seu nom no apareix, només apareix als llibres, no apareix enlloc. No, bueno, és del que deies tu abans, com el Monopoly. Tampoc veus el nom de l'autor ni de l'Elisabeth. Perquè el nom dels autors dels jocs, fins fa molt poc vol dir el 90 i tants, sí, del segle passat, l'autor era una peça més en la cadena de producció de fabricació d'un joc. Clar. És ara recentment, a partir de... Ara que hi ha hagut la vaga d'actors de Hollywood, sí, i que han guanyat, diguéssim, va haver una espècie de vaga dels autors de jocs que es van conjurar i van firmar un manifest conegut, que li diuen el manifest del posavasos, perquè això ho van fer en un bar. un bar i hi ha un posavasos de cervesa. El tenen por ahí marcat. Sí, no? Sí, sí, està marcat i tant. Que això ho va muntar l'Alex Randall, precisament. I van dir, a partir d'ara, cap dels autors que signem això no signarem cap contracte d'edició d'un joc nostre si en el contracte no figura que el nostre nom estarà a la coberta del joc. I aquí va ser el principi del reconeixement de la feina de l'autor. I també el principi del reconeixement del joc com obra cultural. Clar, una cosa va lligada amb l'altra. En plan, escolta, això no ho ha fet un grup de gent així i tal. No, això ho ha fet tal persona. Sí, sí, ho ha editat a l'editorial, però ho ha fet tal persona i això és un producte cultural. Llavors, per acabar la descripció del llibre, hi ha uns quants annexos que serveixen per navegar per dintre el llibre i trobar coses. Sí. I hi ha... En els llibres de jocs, en els llibres canònics sobre la història dels jocs, els tres que hi ha, sobretot, que són un de l'any 51, un del 59 i l'altre del 2000, són llibres que es van inventar una taxonomia dels jocs, una classificació. Una classificació que per als jocs d'ara ja no serveix per res. Però el Monopoly no sabrien on posar-lo. Per aquests senyors, un es deia Murray, el 51, el Bell, el 59, i després Parlett, el 2000, però Parlett ja fa un llibre modern i que homologable, ara explicaré per què. Aquests dos primers senyors fan dues obres, dos llibres molt, molt importants, però s'inventen unes classificacions perquè... Bueno, clar, ho havien de classificar, no? Perquè volen ser... Volen ser concrets i volen ser que s'entengui tot bé. Llavors diuen, els jocs de cercle, perquè hi ha uns jocs que són rodons. Els jocs d'enfrontament. Bueno, tu, una mica. Els jocs de mancala els posen a part, perquè són tan estranys. Aquests són molt raros. Els jocs de daus, els jocs que van amb daus, els posem aquí. Ja. I això és una cosa. Els jocs de posició, els jocs d'alineació. Clar. El 3 amb ratlles, un joc d'alineació. Sí. Però això serveix per, a pilota passada, amb aquest corpus de jocs, posar-los en unes caixetes. Però ja no serveix a partir de del parxís, l'ogre, ja no serveix tot això. No. El Murray fa una classificació fluixeta, el Bell la millora i el Parlett la millora molt. I a més el Parlett és el primer que comença a parlar de jocs del segle XX. Bueno. Encara que poc. Llavors aquí vaig pensar que la millor manera de classificar els jocs era amb un joc. Ah, amigo. Per tant, en el llibre hi ha un joc,
Els jocs estan classificats en cada un dels tres grans capítols del llibre seguint una regla precisa d'un joc. Jo t'he de dir que encara no he trobat la regla, eh? O sigui... És una, quan la trobis diràs, punyeta, que senzilla que era. Doncs pues mira, això és una bona pista perquè potser estava pensant massa. Veure, una sempre, mica d'overthinking. La gent que juguem sempre pensem massa. Aquesta és bona, me l'apunto. Però a vegades dius, oh, això serà tal qual. A veure, tampoc m'hi he passat hores, eh? Pensant-ho, no t'enganyo. Però sí que m'he llegit el llibre i dic, quin ordre tenen aquests jocs? Els jocs no... I, o sigui, sí que entenc com estan endreçats, però no del tot, eh? Dintre de cada un d'aquests grans capítols, els jocs que hi ha, en el primer capítol només n'hi ha tres. Sí. També tenen ordre. Sí, estan. Ha... Els tres capítols, l'ordre és el mateix. I l'altre misteri del joc, que és l'altre tercer joc, m'imagino, és per què hi ha una part 1, una part 2 i una part 2. Aquesta... Putis. Ah, això és una errata. Això és una errata, eh? Ah, calla, mira. Jo estava flipant, dic, mira, un joc més. És que no para l'Oriol Comas de fer. Que bona, no l'havia vista. Bona. Pensava que era un joc, home. No és un joc, no, és una pífia. Oriol, podies haver dit que era un joc. Ara ja, haver dit, sí, és un joc, ja ho descobrireu. És que... No, això passa. Puc assegurar que com a autor fer un llibre així és molt complicat, però que la preimpressió d'un llibre així és molt complicada. Sí. Buscar les fotos, buscar els peus de fotos que estiguin a lloc i que, francament, no havia vist que aquest número 2 ha de ser 3. Però és poqueta cosa. No, mare de Déu. No, però ara, jo què sé, no sé si se'n veu bé a la càmera, però els que estigueu a YouTube, realment, cada capítol, o sigui, cada joc, són 53 jocs, per cert, 53 jocs, cada capítol té fotos, té diagrames, unes fotos excel·lents, no sé d'on les has tret, però ara ens ho podries dir, perquè són xulíssimes la majoria. De fet, són més de 53 jocs, perquè amb els escacs són 3, ja en els mancales són 4, bueno, i amb cada, hi ha alguns jocs que en lloc d'explicar d'un, explico 2 o 3. Sí, dius, bueno, ja que parlo d'aquest. Per això dic uns 60 i tants. Són, clar, 60 i tants, és veritat. Al principi tens aquesta intro del Màrius Serra. Ah, que maca. Que, sí, molt xula que parla això del 53 i no 50. Bueno, és com un minijoc també. Una intro minijoc. El Màrius sempre, el Màrius sempre. Sí, està ple. El Màrius molt jugat, no únicament amb les paraules, sinó ja en la vida. I per culpa del Màrius, dic per culpa, però ho dic en el bon sentit, pel Màrius m'ha passat una de les coses més divertides de la meva vida, que sóc personatge de l'humor. Ah, és veritat. Com va anar això? Tu, et va demanar permís o va ser un... Mira tu, t'ha tocat. No només em va demanar permís, sinó que cobrem els drets dels llibres a mitges. Ah, sí? Per imposició seva. Per imposició seva? Ah, bueno, mira. Em fa pencar molt, eh? Escriu, et fa pencar? Pensa i escriu ell, però acabem pensant a mitges i jo tinc dret a veure-ho. I sí, em va demanar un dia prenent un gin tònic, em va dir, Oriol, tinc una idea per tu, som amics, hem fet unes quantes coses plegats. Diu, tinc una idea per tu, jo te l'explico, no diguis res, un altre dia respondràs i seguirem sent igual d'amics. Ah, i vaig dir, diu, digues. Diu, vull fer una novel·la que tu siguis el personatge. I dic, què vol dir això? Diu, no que hi hagi un personatge inspirat en tu. No, que el personatge sigui l'Oriol Comas i Coma, que li agraden els jocs, que té una col·lecció de jocs molt gran, que es dedica a divulgar la cultura del joc i que li passen coses. I vaig dir, bueno, en principi sí, però deixem demanar permís a casa. Vaig demanar permís a casa. El permís es va traduir que no tinc parella, jo, els tres llibres que ja han sortit, el 4 el porto a la motxilla, estic llegint el quart ja. Jo no tinc parella, ni tinc parella ni tinc embolics en els llibres aquests. Ja està bé. Que hi hagi una línia. Fins aquí entra la vida d'Oriol Comas. Els llibres aquests, els tres llibres són llibres, com diu el Màrius, ludocriminals. Per tant, van de jugar i de matar. Amigo. Per tant, sempre hi ha un mort i sempre hi ha els Mossos darrere que van a solucionar-ho. I sempre jo, però jo repeteixo, no un detectiu que té el meu nom, jo. O sigui, tu com a personatge... O sigui, jo com a persona... Tu com a persona fet de personatge. Jo com a persona fet de personatge, estic pel mig sempre perquè passa alguna cosa que el Màrius s'inventa perquè jo estigui al mig de l'embolic aquest. I, per tant, aquestes novel·les són, unes, l'Oriol Comas del personatge, i dos,
sempre van sobre jocs. Ostres, que bo. El joc sempre és l'element central dels jocs. Per exemple, la tercera, que es diu Fora de joc a Montserrat. Bon títol. La novel·la comença que jo organitzo una reunió de gent important del món del joc a l'Abadia de Montserrat per fer, els demano que facin un ludocànon, que estableixin la llista dels 100 millors jocs de la història. Ah, amigo. I les persones que van en aquesta reunió són persones conegudes del món del joc, persones reals, locals i internacionals. I aquestes persones, quan arriben a Montserrat i estan amb la copa de benvinguda, al mateix moment que arriba l'abat a saludar-los, aquests 15 personatges, al mateix moment que arriba l'abat a saludar-los, que és un gent important, clar. Al mateix moment se sap que han trobat un mort penjat a la seva cel·la. Jan, jan, jan. Així comencen. Així, a la meitat de les pel·lis de llibres de Agatha Christie, no? Però amb el joc com a element. I mentre ells van discutint, que ja no saben què fer, pobra gent, no? Van discutint sobre les baralles sobre jocs, si el monopoli és important o no, etcètera. I es parla de coses de jocs. Sí, sí, sí. Ho intenten, perquè hi ha els Mossos allà i troben un altre monjo mort, dos monjos més morts. Me cachis, home. Home, ludocriminal. Ludocriminal. Molt bé, molt bé. Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Ja ens estem quedant sense temps, però te volia fer una pregunta que no era del llibre, així una mica traïció, en plan, bueno, si em dóna temps i tinc res, dos minutets. Però te volia preguntar, fa molts anys que estàs a l'afició, fa molts anys que divulgues, estàs molt ficat en el món dels jocs de taula. Com veus aquesta, no sé si dir malaltia, per l'aficionat del joc de taula d'avui en dia? Aquest tio que té més jocs dels que pot jugar, aquest tio que té el 30% dels seus jocs per estrenar i que la majoria els hi fa entre una i tres partides, que està més estona mirant jocs que jugant-los probablement. No, està sonant molt, molt negatiu, però jo cauria una mica en aquesta descripció. No, no molt, però una mica. Però sí que existeix. Jo tenia 4.000 jocs fins fa molt poc. Sí, m'ho has d'explicar. Què has de dir, no? Els havies estrenat tots? No! Ah. No. Els havia llegit tots, segurament sí. Els manuals, vols dir, eh? Manuals. Sí, sí, sí. I tenia, per exemple, tinc una bona col·lecció de jocs de rol i no jugo rol perquè no... Ho he intentat, però no. He jugat prou a rol, però és un joc que no... Jo no serveixo pel rol, però en canvi he llegit molt de rol. Però, clar, és que... Llavors, què els diria aquesta gent? A la meva companya, quan em deia, ja no ho pot dir perquè no hi ha jocs ni llibres a casa, però quan m'ho deia, li deia, imagina't que m'hagués donat pel còmic. Sempre... Aquest pis, tenim un pis molt gran, aquest pis tenia totes les... En lloc d'estar els jocs amb tres habitacions, com estaven ara, que Déu-n'hi-do, estaria tot el llibre ple de prestatgeries plenes de còmic. Yeah. I cada setmana entraria amb 10-15 còmics diferents. Què els diríem a aquesta gent? No n'hi ha per tant. I, sobretot, sigueu feliços. Sigueu feliços és una bona... Clar, una bona filosofia. Però també, si així gaudeixen de l'afició... També, què hem de dir, no? Si ens hem inventat una paraula que és completista, no? Completista, és veritat. És tenir-ho tot un joc. Sí, què és això? Per què? Som així? Completista. Sí. Sí, sí, sí. És curiós. I una altra pregunta. Jo tinc un germà sí. que de molt jove li vaig inocular el verí de Lou Reed. Dalt? Lou Reed. Què és Lou Reed? El cantant Lou Reed. Ah, val, perdona. És que jo la música no... vaig molt malament, perdó. Bueno, un cantant, un rockero que va morir just ara fa 10 anys, no? Molt bo. Per mi, un dels millors rockers. Fa molts, molts anys, el Joan Petit, fa molts, molts anys, li vaig inocular. Allò que dius, escolta això. Escolta, no vaig portar un concert. Ah, perquè era millor. I ara, el meu germà petit és un especialista en Lou Reed. Té tots els discos, va on sigui per buscar discos, té tots els llibres que s'ha fet sobre ell. Potser va amb la sang. Fa massa. Per mi sí, però l'altre dia vaig fer anys i em va regalar un llibre molt marciano sobre Lou Reed i l'estic llegint i està bé. Calia. Potser va a la família això de l'obsessió per un tema, eh? Els jocs de taula, Lou Reed. Ja, sí que hi ha en comú que molta gent que li agrada els jocs de taula som una mica
intensos amb les nostres aficions a vegades, no? Que m'agraden molt els jocs de taula, vaig a comprar 4.000 jocs de taula i els tindré en habitacions. No sé, ells los creen, ells se junten, no? Sembla que ens ajuntem en aquesta afició a acumular jocs. Per fortuna, no tots són iguals. No, no, hi ha de tot, eh? Jo, per exemple, no tinc tants jocs per estrenar. No tinc molts jocs. Jo fa bastants anys que jugo i només tinc un centenar de jocs. Si els divideixo pels anys que jugo, sempre penso... I no vens? No em ve gaires, no. No, perquè... Per tant, no compres. Vaig a una associació i hi ha un munt de gent amb un munt de jocs. Tinc... I tot hi ha gent que em costa jugar els meus. Dic, no, és impossible, no em dona la vida. Per tant, no compres jocs. Em compro uns 10 a l'any, menys d'un al mes. El que passa és que quan venen moments tipus S o ofertes, potser en compro 3 o 4. Però no en compro molts. Però no deixo de ser un aficionat de jocs de taula. M'agrada molt el joc de taula, tinc un podcast de jocs de taula, estudio la partida. Bueno, tu, ja estem divagant. Oriol, doncs res, moltíssimes gràcies per haver vingut a la partida, per haver pensat en nosaltres, per venir a presentar el llibre. A mi m'ha fet moltíssima il·lusió, la veritat, és que em diguessis de venir. Així que t'ho agraeixo moltíssim. També és molt agraït que hagis vingut físicament a Tarragona. L'Oriol, perquè esteu escoltant, està aquí físicament, el podria tocar si estigués més a prop. Els del YouTube ho veuen clarament. Però la veritat és que és una mata... Bueno, has hagut d'agafar la Renfe, així que... He agafat la puta Renfe, sí. Però és que ha anat al Tarragona Juga. És veritat. Que és un bon lloc d'anar, he fet una bona partida. 2-1, eh? Sí. 2-1. He anat amb un amic, escolta'm. Fantàstic, no? Un dia complet. I ara a gravar, a parlar més del llibre. Els meus amics de Reus no sé què pensaran, però... No estaran molt contents, però bueno, res, que t'agraeixo moltíssim que hagis vingut i res, el proper llibre també t'esperem aquí, quan treguis el volum 2 de Un món de jocs, també t'esperem aquí. Molt bé, moltes gràcies. Vinga, que vagi bé.